qüestions en el primer grup, que era el paper de la Unitat Popular en el procés independentista, qüestions que s'han dit moltes, n'escollim 10 o 12, bàsicament és que l'agressió de l'estat espanyol i del sistema capitalista està generant molta lluita socials i molta oportunitat per a construir la Unitat Popular, que cal una estratègia per optimitzar les relacions i les articulacions amb els països catalans, i això mostra com aquestes lluites que ja s'estan donant als països catalans es mostra com que és una existència clara dels països catalans. Una cosa molt important que s'ha dit és que cal buscar l'adhesió de les classes populars al projecte de la Unitat Popular a través d'un projecte polític, o sigui, deixant de banda qüestions més vinculades a les identitats, etc., sinó que el que és rellevant és el projecte polític que sigui capaç de presentar la Unitat Popular, un projecte polític democràtic, inclusiu, de contingut, transformador, etc. Que aquest és l'element important que s'ha de presentar com a Unitat Popular. Definicions de què és la Unitat Popular n'hi ha hagut bastantes, en proposem una que és la Unitat Popular com a la resolució de les contradiccions al si de les classes populars en la recerca del poder propi. Aquest podria ser una definició d'unitat popular, n'hi ha hagut més. S'ha parlat que la coherència i la sinceritat és un valor fonamental, o hauria de ser un valor fonamental de la unitat popular, que allò que ens caracteritza, la unitat popular hauria de ser això, la militància, la sinceritat, la coherència, etc., l'activisme. Que cal apostar decididament per un referèndum, sigui il·legal o sigui legal, que la independència és clau en el marc, és clau com a generador d'un procés constituent pel conjunt dels països catalans, que cal cercar diferents aliances pels eixos diferents. S'ha parlat molt amb tots els tallers sobre l'eix nacional, l'eix social, com es lliguen, com es relliguen, etc. I per tant sí que és veritat que es deia que s'havien de buscar diferents aliances amb diferents perfils sociològics i com els integrar-los. Sempre estem parlant des de la perspectiva de la unitat popular. Estem parlant de que és un espai que s'ha d'anar creant, un espai que s'entén com un espai de confluència, de sinergies, etc. No s'acaba de definir tampoc. S'ha parlat també que un full de ruta molt important d'aquest 2014, diríem, no crec que vagi més enllà, però és la qüestió de la desobediència com a motor i com a eix diferenciador de la unitat popular. Per tant, el que es planteja és que s'han d'impulsar processos de desobediència i aquí marcarà una miqueta les fronteres i les frontisses de la unitat popular envers altres espais, i que s'ha d'aprofitar aquest moment, inclús també a les eleccions municipals de 2015 o bé si hi ha un referèndum aquest any. S'ha parlat si hi haurien espais o no d'unitat popular en el futur i com continuaria això. S'ha parlat molt sovint en algun taller, de la qüestió de classe. O sigui, aquesta unitat popular s'ha de construir a partir d'un concepte de classe, i aquest concepte de classe què és? A què ens estem referint? Estem parlant de les classes treballadores, del front de treballadors, estem parlant de l'1% envers el 99%. Aquests debats han anat fluint sobre la definició, tenint clar que el projecte de la unitat popular era un projecte de classe, calia també anar treballant de què estem parlant quan estem parlant del concepte de classe. És un debat que és llarg i complicat, però això s'ha parlat bastant. S'ha parlat també que la unitat popular té molt a veure en les lluites de proximitat, per tant que la unitat popular es construeix des de baix, en els espais locals, municipals, de barri, etc. És allà on realment es construeix la unitat popular, i per tant el debat sobre les aliances o no amb altres espais. L'ANC ha sortit moltes vegades, l'Assemblea Nacional Catalana, es deia també que es podia articular des de baix, des de la realitat quotidiana i pràctica, i a partir d'aquí qüestió això. La unitat popular hauria de saber satisfer les necessitats bàsiques que tenim tots plegats, tots i totes,
temes temes de treball, de salut, d'educació, de gent, etc. I per tant, és molt important aquesta idea de projecte que resolgui necessitats bàsiques i fonamentals. La Unitat Popular com un espai de confluències, suport de lluites, això s'ha dit moltes vegades, no? S'ha d'estar molt vinculat a les lluites del territori i donar suport. La creació molt important d'un llenguatge nou, no? Si volem crear un nou projecte o un sistema, no? Polític, econòmic, social i cultural tot en un, no? Per tant no són coses separades, són coses unes, no? Cal crear, no? Noves pràctiques, nous llenguatges, això és molt important. Acostar lluites nacionals i socials, que són dos cares de la mateixa moneda, no? Com he dit abans, s'ha parlat molt sobre, no? La implicació en espais que no són, que a priori no són o no són, depèn de cadascú, espais d'unitat popular, no? Ha sortit molt l'Assemblea Nacional Catalana, quin és el nivell de relació, etc. Independència com a ruptura, preparar la resposta immediata, preparar el marc dels països catalans. S'ha dit també que no fa por, diguéssim, no? Des de les diferents parts dels països catalans, des de València, des de les illes, es deia que no feia por, no? I no passava res que una part de la nació s'independitzés, sempre que això fos un espai de generació, no? De lluites i d'interrelacions, etc. És molt important aquesta idea d'independència com a mitjà i una independència renovada i pensada amb diferents claus. S'ha dit això, no? Que la independència, que els estats que són independents no ho són, no? Perquè estan supeditats, doncs, a macroestructures econòmiques i per tant també s'ha de començar a qüestionar aquestes qüestions. El debat sobre la Unió Europea ha sortit molt poc, només ha sortit en un taller i de forma molt petita, d'una perspectiva molt crítica, però no s'ha dit res més. La Unitat Popular com a element i agent subjecte polític propositiu, que generi canvis, vincular les necessitats, ja ho hem dit. Important comunicar sobre la diferència de la Unitat Popular o d'aquest espai que volem construir en relació a altres espais polítics i altres propostes polítics. Ens hem de responsabilitzar de la política, per tant fer un discurs molt polític. I jo diria que ja està, acompanyar les lluites nacionals socials, estar atents a les oportunitats i quasi bé jo ho deixaria aquí. Recordem això que he dit abans, que farem un document més i millor i esperem que més articulat que enviarem a tothom.